La idea seria, doncs, un cop arribats aquí, tenim la mesura, sabem que estem situats en un debat d'instrument, de processos, de subjectes, sabem que és el com que volem construir entre tots i totes, sabem, a més, que les persones, totes, una mica participen en diferents processos, és com plantegem això? Com plantegem anar més enllà del que cadascú està fent en la seva quotidianitat per fer un pas més? Bé, la nostra idea seria que és aquí on hem d'incidir en aquests moments. I hem d'incidir a través d'aquests mecanismes. Mecanismes participatius, mecanismes oberts, mecanismes democràtics, mecanismes no regits per tècnics, on no sigui la definició o la posició d'un economista o d'un enginyer el que determini si una infraestructura ha d'existir o no ha d'existir, i on hi hagi una escala de valors. Ens hem de poder posar d'acord en si és més important la justícia o el creixement, o si és més important aquesta distribució molt més equitativa que l'eficàcia i l'eficiència. Nosaltres arribaríem a la conclusió que hem de trobar un àmbit de discussió en el que acceptem que la societat hauria de regir-se per aquesta voluntat social, cercant el benestar de les persones i no el benefici privat. La idea aquí seria una mica aquesta. Us feu la idea. Nosaltres ens trobaríem en aquest moment per aquí. O sigui, hi hauria gent, persones, moltes d'elles, segurament la majoria de vosaltres, implicades, per exemple, en processos de transformació de municipalisme alternatiu. Les CUP, per exemple, el cas. En economia social, participar en cooperatives de consum, en cooperatives de producció, en processos vinculats a aquests de finances ètiques, per exemple, o en processos d'agroecologia. Però no només aquests, sinó tots els processos culturals que intentessin defensar una sèrie de valors alternatius diferents, de socialització, d'afectes, de presa de decisió. Cadascú, diguem-ne, en el seu àmbit està fent coses, i en certa manera són els àmbits importants, perquè és on s'ha de començar. S'està plantejant una protosocietat diferent en cada un d'aquests àmbits concrets. Però, diguem-ne, som conscients que la realitat social i econòmica va més enllà. Tenim un model de sanitat, tenim un model d'educació, tenim un model de relacions internacionals, tenim un model, en aquest sentit, d'economia que transcendeix el nostre àmbit concret d'actuació, diguem-ne, més grupal, més de la nostra iniciativa. La idea que aquí, diguem-ne, jo us plantejo, que és una idea que per exemple en el grup d'Economia Crítica us diré, no hem sigut capaços de solucionar fins al moment, és possible anar un pas més enllà? És possible transcendir aquests àmbits d'aquí, de la nostra cooperativa de consum, de la nostra cooperativa de producció, del nostre grup d'esplai, de la nostra candidatura d'unitat popular, i fer aquest pas més enllà. O sigui, plantejar com podria ser una societat en què totes aquestes dinàmiques tinguessin un sentit i tinguessin més graus de llibertat per desenvolupar-se i tinguessin una empara política i econòmica per poder-se desenvolupar com a dinàmiques hegemòniques, no com a dinàmiques de contrapoder. Com podríem fer això? Jo us dic, aquí hi ha un debat en el grup d'economia en el qual hem participat amb vosaltres i també estarà d'aquests i no la vostra, perquè serà que després ens utilitzarem. Hi ha gent que diu, no és possible, ens hem de quedar aquí. I d'altres, com per exemple jo, que penso que sí, que és possible fer aquest pas. Que és possible, llavors us posaré més èmfasis en aquesta part, perquè és la que era l'instrument. Doncs que és possible trobar un mínim comú denominador entre tots i totes les que estem en aquests processos que ens permeti poder dir coses sobre com voldríem que fos una societat diferent, avui i ara, sense haver d'aspirar, diguem-ne, a aquesta societat d'aquests 5 punts bàsics que trobàvem com a ideals. Que podríem dir coses sobre com ens sembla que han de ser les relacions internacionals, sobre com ens sembla que hauria de ser la producció, sobre com ens sembla que hauria de ser el model de distribució dels recursos, per no quedar-nos out en aquesta discussió. Ja sabem que no tenim la força política per aconseguir-ho, però hem de poder dir que el com en el debat, no fer sempre una pràctica defensiva, de defensem el model de drets socials, defensem no sé què, però i què proposem? Podem dir alguna cosa al respecte? Podem trobar, en aquest sentit ja us dic, la idea seria un mínim comú denominador. I com el cerquem? El cerquem en espais com aquest, aquí i ara, discutint diferents persones. Estem d'acord, no estem d'acord, com ho veiem, no ens sembla, i generalitzant-ho. Llavors, la idea que jo us plantejo és, partim d'aquí. El pas més enllà
des de la meva perspectiva, hauria d'anar en trobar mecanismes per democratitzar l'economia en el marc del que jo anomenaria un model autocentrat. Aquestes dues idees no són meves. La de democratitzar l'economia és, diguem-ne, d'un economista nord-americà que es diu David Schneidhart i que té un llibre on abastament planteja la seva idea de democràcia econòmica. I el model autocentrat és de la Miriam Echevarría. Ella la va definir per Venezuela, en unes trobades que hi va haver a nivell econòmic de diferents economistes per parlar una mica del model econòmic de Venezuela. I ella va plantejar el model autocentrat. Són dues idees que jo recuperaria per fer un pas avui ara més enllà aquí. La idea de democratitzar l'economia el que voldria dir és que hauríem de trobar mecanismes polítics, institucionals, de controlar els mitjans de producció. Què es produeix, com es produeix. Podríem veure com ho fem. Si tenim més poder, si tenim un cert poder, podem veure a nivell municipal. Si tenim poder, podríem veure a nivell d'uns països catalans independents, per dir d'una forma, o en el cas que algú vulgui plantejar a nivell d'escala europea, no sé, casos locals a l'escala de participació política de l'Estat. Control social, per tant, dels mitjans de producció i control social dels béns produïts. Control públic del sector financer i planificació econòmica amb participació social. Serien els 4 elements que ara us desenvoluparé una mica més de què significaria democratitzar l'economia. I això ho hauríem de plantejar en un model autocentrat, que el que significaria el model autocentrat seria que la dinàmica estigués vinculada als recursos que existeixen en un territori concret. Si podem fer les coses amb els recursos que tenim nosaltres, no apostem per recursos de l'exterior. La idea seria hem de ser capaços de generar una demanda interna que pugui cobrir l'oferta de productes que nosaltres generarem i de serveis. Aquesta demanda interna hauria d'estar suportada per uns salaris adequats i per una política de redistribució de la riquesa també molt radical que jo empararia en un model de renda bàsica. O sigui, seria un model on totes les persones disposarien d'uns recursos inicials en els quals integrar-se en la societat que podrien satisfer a partir de consumir i de, en aquest sentit, adquirir els productes que aquesta societat produís, però si hi hagués gent que volguessin treballar assalariadament ho podrien fer i també amb la idea d'absorbir el valor afegit que genera en l'interior del territori. Model autocentrat també perquè hauria de tenir certa autonomia envers els mercats mundials. O sigui, no estic plantejant el model d'autarquia albanès. El que estic plantejant és definir una estratègia social i econòmica basada en la satisfacció de les necessitats i els equilibris ambientals i que la satisfacció d'aquestes necessitats estigui vinculada a una estratègia de desenvolupament econòmic concreta, on les empreses juguin un paper, el sector públic un altre, les finances un altre, i aquí veure quin paper juga el capital internacional i els mercats financers i els mercats mundials. Si considerem que hi ha determinades coses que és interessant que les facin els capitals internacionals i s'adeqüen a aquesta estratègia, doncs benvingut sigui. Però si no, no. No és una subordinació. És revertir la lògica de la competitivitat actual. No és fer tot per ser competitius, sinó al contrari. És nosaltres partim d'unes possibilitats concretes, d'un model que definim prèviament, i intentem adequar l'entorn internacional a aquesta realitat i a aquesta estratègia que nosaltres hem definit com a territori, com a país, com a grup. I evidentment, la idea és que això no és un model capitalista. O sigui, això és un model per dir coses ja, avui i ara, sobre com voldríem que fos la producció, com voldríem que fos la distribució, com voldríem que fos el sector públic, com voldríem que fos la presa de decisions a l'hora de produir, com voldríem que fos les relacions internacionals, com voldríem que fos la distribució. No és un model anticapitalista, perquè continuaria tenint mercat, continuarien havent-hi empreses, el món continuaria amb la seva forma de funcionar, però sí, i penso que aquest és el punt important, ens permetria no posar en qüestió avançar cap a una societat no capitalista segons els criteris que us he definit abans, en aquella diapositiva que us podia abans veure, i per altra banda hauria de permetre guanyar graus de llibertat a totes aquelles persones i processos que en aquests moments ja estan plantejant una crítica, una lluita contra determinats mecanismes dels models també. Cooperatives, municipalisme alternatiu, agroecologia, etc. Cases ocupades. Penso que ha de ser possible, diguem-ne, i aquesta és la idea, generar aquest mínim comú denominador que ens permeti